Els veïns de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant a partir d'ara podran operar-se o sol·licitar les seves visites mèdiques sense haver de desplaçar-se fins a Reus. Això és així gràcies a l'actual ampliació dels serveis que ofereix l'Hospital de Cambrils, garantir la continuïtat en l'assistència sanitària entre el metge de capçalera i l'especialista i evitar desplaçaments a l'Hospital de Reus per operar-se o visitar-se són els dos objectius principals del Centre de Proximitat de Cambrils, que abans de l'estiu hauria de funcionar plenament. Aquest hospital està pensat per arribar a atendre fins a 50.000 persones. Aquestes instal·lacions han tingut una doble vessant, no? Una construcció nova i una rehabilitació de l'existent, de l'antiga, i el que sí, també perdonant la xifra, el que sí representa és passar de 1.079 metres quadrats, que eren els existents abans de l'obra, a quadriplicar els metres quadrats, a 4.509 metres quadrats de superfície útil. Tot i així, ara per ara, en són 33.000 les que tenen el registre de la targeta sanitària i 6.000 persones més que passen almenys la meitat de l'any a la ciutat. De fet, els turistes fan incrementar fins a 110.000 el nombre de persones que s'estan a Cambrils durant el mes d'agost. És durant la temporada turística quan el nou hospital notarà la major pressió assistencial, sobretot a traumatologia i a la unitat de proves diagnòstiques, a més del servei d'urgències. Aquest és un servei necessari per a la ciutat, per als seus habitants, però també perquè ja sabeu que la forta estacionalitat que patim, el nombre de persones que de manera habitual o de manera esporàdica estan a la nostra ciutat és molt gran, i els serveis sanitaris són d'aquells que són imprescindibles. El número de desplaçats és molt gran, per tant necessitàvem un servei que pogués atendre de manera molt específica aquestes persones, els residents, però també a les persones que ens visiten per qüestions de treball o per qüestions d'oci. Totes les consultes a especialistes, 7 en total, així com també la unitat de radiodiagnòstic a l'Hospital de Cambrils ja estan en funcionament, un any després que aquest nou centre sanitari obrís urgències. D'aquesta manera només queda pendent la rehabilitació que ara està provisionalment al casal i l'àrea de més complexitat. El bloc quirúrgic cobrirà abans de l'estiu amb la previsió de sobrepassar el miler d'operacions anuals. La novetat d'aquest hospital no és només que s'hi pugui fer cirurgia major ambulatòria, sinó el canvi de model, inspirat en els països del nord d'Europa, que suposa en l'atenció al pacient i que si funciona s'implantarà a altres centres catalans. Metges de família i especialistes treballaran en sessions conjuntes. El nostre model és un model centrat en l'atenció primària, en la que el que intentem és que, en contra del model tradicional de que el metge d'atenció primària deriva l'especialista, treballem conjuntament. És a dir, és cert que hi ha patologies que són exclusives de l'especialista, però hi ha moltes patologies en aquestes especialitats que són compartides entre el metge de família d'atenció primària i el metge especialista. El tindre'ls aquí, els especialistes, el treballar conjuntament, el fer formació, el fer sessió i el tindre una història clínica única compartida entre l'hospital i nosaltres ha fet tot això que sigui possible. És a dir, quan un malalt a partir d'ara vinga aquí perquè tinga un problema de traumatologia o d'oftalmologia, unes cataractes o un problema d'un dit en garra malament, el seu metge de capçalera comentarà amb el traumatòleg el visitarà i aquest malalt serà operat aquí, amb una llista d'espera, esperem que molt inferior a la que tenim actualment. El servei d'urgències va ser el primer a entrar en funcionament a l'Hospital de Cambrils el desembre del 2008. Des d'aleshores ha registrat unes 56.000 visites, una xifra força comparable amb les urgències ateses a l'Hospital de Reus. El cost final d'aquest hospital ha estat de 6.500.000 d'euros que ha finançat el mateix Ajuntament, però que la Generalitat ha de retornar-li en 10 anualitats.